pasan de la vuelta. Això és un pou normal que van comprar una politja i els van fer això de fijar-lo d'aquí pagant, enganxar. Prova, a veure si funciona. I Molt bé. fas les tires i puja. I aquí hem fet un columpi amb un hil així com amb una corda i hem fet un tub i ho hem doblegat i després hem posat un tros de cartró. He fet un pou amb un tub de paper de vàter, cartró, panetes de beure i fil i una base. Després he fet el verd és com la gespa i el marró són els camins. Una politja amb un tot de llet i uns columpis. Hem fet un garatge que té una corda que el posem i aquí a sota tenim uns imants per fer contrapès. El pou l'hem fet amb corxo, amb plastelina i amb cartró. Això és un parc amb els gronxadors, el balancí i amb una roda que tu vas abaixar amb el peu i va rodant. Bueno, que ens fan trencar, però bueno. Us presentem Can Galerdi. Aquest cotxe funciona amb electricitat. Aquesta pila li dona energia. També pot anar cap endarrere si fiquem aquí al revés. No? Sí. Veieu? I també tenim un molí que gira perfectament, fent veure que és per produir energia hidràulica, i la porta. Aquesta és la porta del garatge, que està feta amb un calendari xinès i un pou amb una politja. Hem fet una casa amb unes frontisses i amb unes llums que s'encenen. I amb un pou. He fet un molí, un pou, una casa, arbres, un llac amb ànecs i animals. Després aquí funciona el molí i el pou.
l'he fet amb cartró, amb paper de colors, amb un motor per poder obrir la porta, una mica de pedres per decorar. He fet un pou amb un balancí i l'he cobert amb una corda i està fet de fusta. Aquí té una politja i una manivela amb la que pots baixar i pujar el pot. També l'he envoltat amb pedres i he fet com un arbre amb un test. I el balancí també està fet de fusta i he ficat uns Playmobils com de nens. És un ascensor de fusta que tenim enganxat amb claus i cola blanca. I això, el tic aquest, és per baixar. Aquests botons serveixen per quan un toqui es pari. I aquestes barandes serveixen perquè no es desviï l'ascensor del seu punt. És un pou fet de fusta i també d'un pennament i el ferro del clauer. I també hi ha plastelina i el paper de seda. I funciona amb la manivela. Un tren de rentat que d'alguna manera ha de netejar el cotxe. Per aquí surt l'aigua. I surt el cotxe.